La coalició PSOE-PSM de Selva ha denunciat les relacions amb el batlle Joan Roger del Partit Popular. Segons el grup progressista, fa mesos que Roger no convoca cap ple ordinari i quan demanen informació a l'Ajuntament no els en donen. L'oposició a Selva denuncia que fa més de 5 mesos que el batlle no convoca cap ple ordinari. Fins ara només s'han fet plens extraordinaris per tractar temes puntuals i convocats en caràcter d'urgència. Afirmen també que fa més d'un any que no reben les actes de la Junta de Govern. I cada 15 dies, amb un màxim de 15 dies, ens han d'entregar aquestes actes. I doncs crec que fa més d'un any que no ens han entregat cap. És a dir, com nosaltres podem fer oposició, com podem saber què és el que fa l'Ajuntament si no ens passen res. És a dir, nosaltres no podem saber ni les factures que paguen, ni podem saber els decrets, les llicències, per exemple, que donen, i les que deneguen, i amb quins conceptes, no podem saber pràcticament res, perquè els ajuntaments petits, tot pràcticament va per Junta de Govern local. Bon, ha hagut un retras en la convocatòria d'esplor ordinari, motivada perquè alguns regidors, el mateix Vicent Villalonga, eren de viatge, però aquest mes de febrer tindrà lloc esplor ordinari corresponent i on se debatran els temes que a l'ordre del dia corresponguin. I l'Ajuntament procura en els medis de les seves possibilitats i de personal que disposam d'atendre totes les demandes de petició d'informació que són arribades a l'Ajuntament. L'oposició també ha denunciat que fa temps que sol·licita informació sobre alguns projectes, com la pedrera de Son Ordre o l'asfaltat d'alguns camins, i fins ara no se'ls ha contestat. La situació ha arribat a tal punt que el grup de l'oposició no descarten prendre mesures judicials contra el batlle.